aconseguit. Estàs segur? Sí, els resultats són prometedors. Crec que estem davant de la cura contra el Parkinson. Hola, com sabeu, el Parkinson afecta el moviment i la mobilitat. Quins símptomes heu notat? Em costa mantenir les mans quietes. Vestir-me és un repte. Jo em quedo congelada a mig pas quan camino. I la fatiga em canso molt ràpid. Entenc. Estem iniciant un assaig clínic amb un nou fàrmac. Però, i com funciona aquest medicament? Actua sobre el gen de la calcitonina. Podria reduir la rigidesa i millorar amb el control motor. Això sona bé, què hem de fer per participar? Doncs res, hi haurà dos grups. Un rebrà el tractament i l'altre el placebo. No podreu escollir. I si notem millores, podem seguir amb el tractament. Sí, si l'assaig és exitós, buscarem fer el medicament disponible per a tothom. I quins efectes secundaris podríem tenir? Podríem observar nàusees lleus i marejos, però en tot moment estareu monitoritzats. Estem disposats a participar perquè volem millorar la nostra qualitat de vida. Els metges de la Vall d'Hebron ens han informat que heu sigut seleccionats per realitzar Un assaig clínic sobre el Parkinson. Aquest assaig està en fase 2, el que significa que s'ha provat en la seguretat bàsica en les persones sanes. Ara volem determinar la dosi eficaç i avaluar la seva eficiència en pacients. Alguns de vostès rebran els medicaments i uns altres el placebo. Farem un seguiment exhaustiu, avaluarem els seus símptomes regularment i realitzarem proves neurològiques i els demanarem que portin un diari de les seves experiències diàries. Recordin que el tractament estàndard actual inclou levodopa combinada amb carbidopa per augmentar els nivells de dopamina al cervell. També hi ha opcions com l'estimulació cerebral profunda per a causes avançades. Estarem monitoritzant de prop qualsevol efecte advers. La seva seguretat és la nostra prioritat. Qualsevol efecte advers heu d'avisar-nos. L'assaig durarà diversos mesos. És important entendre que aquest és un procés una mica llarg. Si els resultats són positius, passarem a una fase 3 a més pacients per confirmar l'eficàcia i la seguretat a llarg termini. Entenc la vostra preocupació. Fins i tot, si reben el placebo, estaran contribuint enormement en aquesta investigació. Un petit canvi fa una gran diferència.